14. Educació física. Bon dia a tothom. Polit. Què aprendrem avui? 1, 2, 3. Fem circuits a la sala de motricitat. Fem circuits a la sala de motricitat. Juguem al camp de futbol. Juguem al camp de futbol. La pilota ha entrat dins la porteria. La pilota ha entrat dins la porteria. Els pals de rugbi són rectes. Els pals de rugbi són rectes. La cistella de bàsquet és alta. La cistella de bàsquet és alta. Les pilotes boten i són rodones. Les pilotes boten i són rodones. Movem el circell amb el cos. Movem el circell amb el cos. Fem ziga-zagues sense tocar els cons. Fem ziga-zagues sense tocar els cons. Saltem a la corda. Saltem a la corda. Qui fa d'àrbitre xiula. Qui fa d'àrbitre xiula.